Buenas tardes. En nombre de la Junta Directiva y de los socios del Círculo Industrial, muchas gracias a todos ustedes por su asistencia a este acto. En el ciclo de conferencias, Alcoy Mirando al Futuro, que está organizado por las entidades Alcoy Industrial, Rafael Valls Asesores y el Círculo Industrial de Alcoy, esta es la séptima conferencia, la última de este año 2022. Y el interesante tema que se va a desarrollar es el futuro de la banca privada y su apoyo a las iniciativas empresariales. Paso a presentarles a los componentes de esta mesa, el moderador y coordinador de estas conferencias, el socio del Círculo Industrial, don Rafael Valls Buitrago, administrador de Rafael Valls Asesores SL. Y para esta séptima conferencia es para mí un honor presentarles a don Pau Pellicer Coch, licenciado en Administración y Dirección de Empresas por las Universidades de Valencia y Jean Moulin III de Lyon, máster en Dirección Financiera por la Universidad Oberta de Cataluña, posgrado en Análisis Bursátil por la Universidad de Valencia. Y ha ocupado distintos cargos de responsabilidad en entidades financieras, de las que destacamos gestión de riesgos, seguros, banca privada en oficina, etc. Actualmente desempeña su labor profesional como gestor de banca privada en la zona sur de Valencia y Alicante de la Caixa Popular. A todos los conferenciantes, deseo transmitirles nuestro agradecimiento por la disponibilidad que han mostrado para impartir estas conferencias, que esperamos sean del interés de todos ustedes. Cedo la palabra a don Rafael Valls, moderador de la conferencia. Muchas gracias a todos. Buenas noches a todos. En primer lugar, agradecerles a todos la asistencia. Disculpen ustedes, la voz un poco distorsionada, pero es debido a un constipado inoportuno. Siempre antes de mis intervenciones digo que si no fuera por su asistencia, todo esto carecería de sentido. Por tanto, hay que agradecer que ustedes estén aquí para esta conferencia de clausura. Clausura porque ha sido todo un año de muchas ilusiones, en las que siete ponentes de gran prestigio han venido aquí al Círculo Industrial a poner cada uno su granito de arena en este lema que hemos creado de Alcoy Mirando al Futuro. Y Alcoy Mirando al Futuro no es otra cosa más que intentar ver si de alguna manera podemos reverdecer el ánimo empresarial muy decaído aquí en nuestro pueblo, y eso no lo podemos consentir. De alguna forma u otra tenemos que pues hacer que nuevamente nuestros emprendedores tengan interés en sus proyectos de futuro y bueno, pues en crear y en creerse que efectivamente aquí se pueden hacer cosas. Al final de la charla de don Pau Pellicer, también me dirigiré a ustedes. Hay un turno de preguntas también para que ustedes puedan dirigir al ponente. Y allí, pues bueno, pues ya concluiremos y despediremos el acto. Y bueno, pues aquí tenemos a don Pau Pellicer, un ponente de 29 años, que es exactamente con una carrera meteórica que cae exactamente de lleno en la idea de Alcoy Mirando al Futuro. Ha venido de Valencia, es profesor, para hablarles a todos ustedes y ponerles en antecedentes de esta técnica financiera. Bueno, pues, Pau, yo antes de pasarte la palabra, voy a poner un mini vídeo que el Alcoy Industrial ha preparado para la ocasión de una manera muy cariñosa. Y una vez termina el mini vídeo, pues ya puedes dirigirte. Bueno, pues vamos a darle al intro. So I must leave. I'll
Cayenne, Bacora Pound, more Cayenne, Bacora Pound is all that makes the world go round, the clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a nice entertainment, you can pay for a gay escape. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring for the mate. If you happen to be rich and you find you are left by your lover and you moan and you go and fight a lot, you can take it on the chin, call a cab and begin to recover on your 14-carat yacht. What? Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes us go round, of that we both are sure on being poor. Money, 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 money. Any coal in your stove and you freeze in the winter and you curse to the wind that you fate. When you haven't any shoes on your feet, your coat's thin as paper and you look 30 pounds underweight. When you go to get a word of advice from the fat little pastor, he will tell you to love evermore. But when hunger comes to rap, rat-a-tap, rat-a-tap, at the window. At the window. Who's there? Hunger. Oh, hunger. See how love flies out the door. Money makes the world go around, the world go around, the world. Money makes the world go round, the clinking, clanking sound of money, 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 money. Get a little, money, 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 money. Mark a yen, a buck for a pound. The clinking, clanking, clunking sound is all that makes the world go round. It makes the world go round. Buenas, bona vesprada. Com bé han comentat, el meu nom és Pau. I vaig, si me sentiu bé, veritat. I anem a analitzar un poc quina és la situació de la banca privada, val? Sobretot, més que encarat al producte o a l'assessorament, encarat a la situació econòmica que estem vivint, val? I quines són un poquet les perspectives de futur que poden tindre, no tant des de l'assessorament o la gestió de productes concrets, sinó més bé un poc la situació econòmica. En primer lloc... S'apaga aquell d'allí. No. Sí, igual. Sí, oi. En primer lloc, vaig a presentar-vos què és Caixa Popular, que és l'entitat en la que jo treballo, i un poquet, com som tan diferents de lo que és la banca tradicional, un poquet explicar-vos el nostre model, val? Disculpeu. Comencem bé. Val. Caixa Popular com a entitat financera és una entitat totalment diferent a les que normalment coneguem, és a dir, en la presentació que estàvem veient abans, i si en entitats com BBVA, Santander, CaixaBank, etc., les grans del sistema que tenen un model de fer banca totalment diferent. En el nostre cas, som una cooperativa de crèdit, és a dir, els primers accionistes de l'entitat som els propis treballadors. Per tant, això trenca totalment el model de banca que coneguem en Espanya. Val? Caixa Popular va néixer fa 45 anys, val? com a un símil del model de banca que existia en el País Basc, en Mondragón, el grup Mondragón. I naix de la mà de tres cooperatives, com puga ser Consum o la Universitat Florida. Un grup de cooperativistes va viatjar al País Basc, va conèixer aquest model i va instaurar en la comunitat valenciana aquest model. I va néixer un grup de cooperatives, com he comentat abans, Consum, la Florida i moltes més cooperatives. Entre elles, Caixa Popular, l'origen de Caixa Popular és molt humil, és a dir, Caixa Popular naix en la trastienda d'un supermercat de consum, en Alaquàs, és a dir, aquest va ser l'origen de l'entitat financera. A dia d'avui,
Caixa Popular, tenim aproximadament 80 oficines en la Comunitat Valenciana, entre la província de València i el que seria el nord d'Alacant, i ens caracteritzem per això, per ser una banca en valors social i diferent, i donant servei als clients. És a dir, la nostra màxima, que els amos de l'entitat som els treballadors, és donar-li un bon servei al client. Val? Així he preparat un poquet els números de lo que és Caixa Popular. Val? En l'any 2020 Caixa Popular va tindre uns beneficis de 13 milions d'euros. No són beneficis comparables a grans entitats financeres, com he comentat abans, de CaixaBank, BBVA, etc. Però són uns beneficis que al final ens permeteixen seguir creixent, seguir obrint oficines i seguir donant servei als nostres clients, que és el nostre model. Val? L'any 2021 si no pareix, però ja estem en uns beneficis de 16 milions i en el que va d'any, si no passa res, acabarem en 20 milions, de lo qual estem molt orgullosos. Respecte a la nostra diferenciació, ja he comentat abans que ens diferenciem per aportar-li un valor afegit al client. No mirem la relació amb el client com podem aconseguir-li un euro més de benefici, sinó com podem acompanyar-lo durant el seu trajecte, és a dir, en quins projectes podem ajudar-lo i com podem estar sempre de la mà dels nostres clients. Això és el sentit diferent que té Caixa Popular contra altres entitats del sector, que miren els clients segons el benefici que li trauen al client. Nosaltres no. Nosaltres mirem al client com una relació a llarg termini que volem acompanyar-lo durant aquest viatge. Val? Entre la diferenciació, com vos ha comentat abans, els amos de l'entitat som els treballadors i això implica un doble sentit de pertanyença a l'entitat. És a dir, la nostra implicació és molt major. Per tant, un altre servici diferenciador és, per exemple, que nosaltres obrim totes les vesprades, els treballadors, o atenem sense cita prèvia. Val. Perquè pugueu entendre un poc el model, i ja paren la publicitat de Caixa Popular, que tampoc no vull passar-me'n, val. El nostre model és un model de banca federativa, és a dir, a nivell de Caixa Popular no tenim un tamany comparable a les grans, però a nivell de grup estem dins del grup de les caixes rurals espanyoles, que són 29 caixes rurals en tota Espanya. Val. Això el que ens permeteix és tindre una consolidació que ens dona serveis informàtics, d'assegurances, de banca privada, d'accés als mercats financers, com qualsevol gran entitat del panorama financer espanyol, sense perdre el poder de decisió, perquè el poder de decisió està en València, val? De Caixa Popular. Però tenim darrere el grup, que són totes les caixes rurals, que són 29, que ens permeteix poder competir en qualsevol gran. A nivell consolidat en tot el grup estaríem a 6-2020 en 73.000 milions d'euros en actius, per dalt d'entitats com Banc Inter, Ibercaixa o CaixaBank, estaríem per dalt de totes entes a nivell consolidat. Val? Som un poc el gran desconegut del sistema financer espanyol. Val? Entre les empreses que ens donen cobertura, val, a tot el grup, que són de la nostra propietat, doncs tenim aquestes. RSI, que és la que ens dona cobertura a nivell informàtic, val, que és la que ens genera el sistema informàtic, que aquest sistema informàtic és per les 29 caixes rurals i després també el revenem a altres empreses, com pugui ser el Sareb gasta el nostre sistema informàtic, Evobank gasta el nostre sistema informàtic, etc. Tenim una companyia de segurs que ens dona cobertura a totes les caixes, el banc cooperatiu, que és el que ens permeteix fer d'intermediari en els mercats financers, i Docalia, que és una empresa d'emissió de targetes a nivell nacional, és la líder. Val? L'altre dia Rafael me preguntava, que per això he preparat un poc esta diapositiva, com s'apoya des de Caixa Popular a la iniciativa privada? No? Com acompanyem a totes les empreses? Pues en Caixa Popular ja fa uns anys vam pensar que per a poder realment estar al costat de les nostres empreses o dels nostres autònoms era necessari tindre un nivell d'especialització més important. És a dir, a partir d'ahir se va pensar com podíem créixer en penetració de mercat en cada un dels segments que consideràrem prioritaris i van crear les especialitats. Val? És a dir, així tenim 20 especialistes que, a banda de ser especialistes, tenen altres càrrecs en l'organització, que són les persones que més dominen d'un segment concret de clients. Val? És a dir, doncs no sé, les farmàcies conforme són les seues necessitats operatives, les empreses de biotecnologia, quin tipus de necessitats financeres tenen. Tenim 20 especialitats on cada responsable d'aquest segment és la persona que més sap de Caixa Popular. I això el que ens permeteix és acompanyar a tots els sectors empresarials en les seues necessitats, entenem perfectament com és el seu negoci. Ens dona un camp de profunditat en cada un dels negocis molt major que si no tinguérem una banca especialitzada. Val? Això és un poquet el pas que està donant Caixa Popular endavant de poder penetrar en determinats segments i poder donar una oferta diferenciadora respecte a les solucions que podem fer a mida de cada client, val? I fins així un poquet la presentació de què és Caixa Popular i com acompanyem a la societat valenciana i el model que tenim. Val?
Ara el que vaig a fer és explicar-vos un poquet què és el que estem vivint en els mercats financers. Li dóna prou importància al fet de què està passant en la inflació, perquè crec que és el tema a dia d'avui més important i que ens va condicionar el creixement que anem a tindre a futur. I res, després si teniu qualsevol pregunta o dubte, al final me la podeu fer sense ningun problema. Val? Què ha passat en la inflació? Val? Veureu que moltes de les gràfiques que vaig a ficar-vos i indicadors fan referència a Estats Units. Per què? Perquè Estats Units al final és la referència econòmica. És a dir, el cicle econòmic en Estats Units sempre va un parell d'anys adelantat i ens serveix un poc per veure què és el que ens va passar en Europa en un poc d'anticipació. Val? La inflació, com bé sabeu, tant la nominal com la subjacent s'ha disparat. Estem en certa inflació entre el 10 i el 12%, que són autèntiques barbaritats. Això en els últims anys, en els últims 30 anys no havien tingut tasses d'inflació com aquestes. Val? Això no ho havien viscut. Jo, per exemple, jo no ho havia conegut. Però sí que és cert que en altres dècades, en els anys 70, en els anys 80, eren tasses d'inflació normals. Val? Anem a veure un poquet. Aquesta inflació, per què se'n va anar? És a dir, perquè hem viscut dècades on no teníem inflació relativament alta, és a dir, teníem tasses mitges d'inflació de més o menys el 2%, val? Algun any podíem arribar al 3%, però la mitja era aproximadament un 2%, i el principal motiu per el qual la inflació va desaparèixer de la nostra economia és per la globalització, és a dir, conforme la globalització va començar a tindre més presència en l'economia, n'hi havia nous sectors econòmics, nous països del sud-est asiàtic principalment, en costos laborals molt més baixos, que permetien incrementar, conforme un país anava seguint més car la producció, canviar-lo per un altre, i permetia mantindre els preus en Occident relativament baixos o estables. Vale? Això és el principal motiu per el qual la inflació va desaparèixer a partir dels 90 endavant. Vale? Què va passar també? Perquè un altre motiu per el canvi de model, és a dir, el canvi de model econòmic en els països d'Occident van passar d'una economia industrialitzada, com teníem en els anys 60 i 70, a una economia de serveis. És a dir, l'economia de serveis, el pes que poden tindre els sindicats és molt menor que en una economia industrialitzada. Per tant, el pes del sindicat en l'economia es va desplomar en els últims anys i, per tant, la negociació col·lectiva que podien tindre per incrementar els salaris i hem d'arrastrar la inflació, pràcticament va desaparèixer com s'està passant a dia d'avui. Per desgràcia, en Espanya no tenim pràcticament economia industrial, és a dir, el nostre pes en serveis és pràcticament quatre voltes que el pes de la indústria. Si fos al revés, potser tindríem una economia molt més sanejada, però és el que tenim. Val. Per què ha tornat? Val. El motiu de per què ha tornat la inflació, molta gent l'associa a la guerra de Rússia i Ucrània, però no és cert. És a dir, la inflació va començar arrel de dos motius principalment. La guerra va ser la gasolina, que després va fer que passaren de tasses d'inflació en el 21 del 5-6 a pràcticament 11, que estem a dia d'avui, però el començament de la inflació ve en primer lloc per una política ultraexpansiva dels bancs centrals, tant europeu com la Fed. El fet de que per poder generar creixement econòmic durant els anys 10, 20, val? Se van baixar els tipus d'interès a negatiu, inclús no sols els tipus d'interès negatius que hem viscut, sinó que els bancs centrals injectaven diners directament en l'economia a través dels famosos quantitative easing, on el que feien era un xorro de diners que injectaven en els estats, val? Fa no res, fa menys d'un any, o no, a principi d'any teníem el bono espanyol a 7 anys encara en negatiu. És a dir, tu podies deixar els teus diners a l'estat espanyol durant 7 anys i encara li tenies que pagar diners per prestar-li-los. I això ho estàvem vivint fa no res. Ara aquest mateix bono el podem tindre rosant el 3% de rentabilitat. Aleshores, des del moment en el que tenia una política monetària excessivament expansiva, que això sí que és cert que va fer que hi haguera un creixement econòmic i hi haguera un moviment, val? Això ens no sé, va juntar en la pandèmia, en el moment on estaven tots confinats, el que van fer els estats, pense que acertadament, però ha tingut les seues conseqüències, va ser incrementar encara aquesta política monetària excessivament expansiva, facilitar els crèdits mitjançant els avals ICOs i injectar directament diners en l'economia. El que va fer és que les famílies que ens pensaven que anàvem a eixir de la pandèmia en unes tasses de desempleo molt majors, no va ser així, van eixir en unes tasses d'estalvi molt més altes, van eixir en les tasses d'estalvi més grans en la història en els últims 40 anys, van començar a consumir tot allò que no havien pogut consumir fins al moment. Val? Aleshores, se mos va juntar la situació de que pràcticament les fàbriques a nivell del món van estar parats durant 3-4 mesos sense produir i quan vam eixir de la pandèmia totes les famílies volien consumir tot allò que no havien pogut consumir fins al moment. Aleshores, va haver un trencament de les cadenes de producció a nivell industrial, però en tot el món. És a dir, no hi havia prou microchips, no hi havia prou matèria prima, no hi havia prou metalls. Entonces, això va ser l'origen de la inflació que estem vivint a dia d'avui. A aquesta inflació li sumem el tema de la política expansiva que feia que
tus i tres tipus d'interès negatius, el que fa és que pràcticament qualsevol projecte d'inversió és rentable. És a dir, si tu tens la finançació gratuïta, per molt que un projecte d'inversió no sigui relativament bo, com tens el costos financers gratis, és rentable. Entonces, això el que ens va produir és una bomba d'inflexió, que a aquesta bomba se ens va ajuntar el cost de l'energia. Vale, entonces tenim el còctel perfecto, vale? Quan comença la guerra de Rússia i Ucrània, els preus de l'energia se disparen, ja no sols el petroli, sinó també el tema de la llum, el gas, etc. Ja, això ja ho sabeu massa bé. Tal volta, dels preus que estem vivint ara, una part probablement siga tinga relació directa i una altra part n'hi ha gent que se n'estiga aprofitant, vale? És a dir, no me cap dubte de que a dia d'avui estem vivint inflacions que poden ser algunes tinguin relació directa en el que estem vivint i altres no. Estic convençut de que tu mires els resultats empresarials que estem vivint enguany i n'hi ha moltes empreses que els seus beneficis estan doblant-los o triplicant-los i dius, ostres, no sé a quin punt és èpic, però això és un altre tema. Val? Doncs, aquesta és la situació. Tornar al 2%, que és l'objectiu dels bancs centrals europeus, probablement mos costa. Per què? Perquè per el moment, una de cal i una de crena, és a dir, això també té una visió positiva, val? Si fora de lo contrari seria molt més dramàtic, les tasses de desempleo s'estan mantenint relativament estables, és a dir, no s'està destruint empleament. Si se destruïra empleo, la inflació baixaria la carrera, però també seria molt més dramàtic com va passar en els anys 2009-2010. Val? Entonces, quasi millor que tarda un poc i no se destruïs treball per el camí. Respecte a la inflació, vale, este és un gràfic que és prou interessant perquè al final ens desagrega aquest creixement en la inflació que estem vivint, vale, vos recordo que és Estats Units, però ens val com a referència, en el sector on s'està generant aquesta inflació. Vale, i podem veure que realment no és tot energia, és a dir, podem tindre un 46%, però sol és la subjacent, que és alimentació, energia, etc. Vale, però n'hi ha altres, després tenim directament, sense subjacent, en alimentació, energia i vivenda, més del 50%. Vale? És a dir, no sols és l'energia. El que ens venen de que la inflació és derivar exclusivament de la guerra de Rússia i Ucrània no és cert, tenia molts més motius. Vale? Què estan fent els bancs centrals per a poder parar aquesta inflació? Vale? I la situació que estem vivint va ser una situació relativament complicada, és a dir, jo calculo que per almenys un any dur anem a passar les famílies, perquè al final aquesta crisi la van a pagar les famílies, per desgràcia. I se mos està ajuntant que tenim el cost de la vida disparat, és a dir, una inflació del 10-11, més l'energia. Encara no estem notant els creixements dels tipus d'interès en les hipoteques. Quan vinguin les renovacions de la hipoteca, moltes famílies van a assabentar-se de realment quina és la seva situació. El que estan fent els bancs centrals, tant el BCE com la Fed, estan pujant tipus a la carrera. Per què? Perquè és l'únic mecanisme que tenen per poder controlar la inflació. En el cas de la Fed, a dia d'avui ja estem en el 4, així en este gràfic com és en octubre encara no arribem, i en el cas del BCE estem ja en el 2,5. No, en el 2, perdó. Aleshores, els bancs centrals europeus van a seguir pujant tipus, hasta que la inflació doni símptomes d'estar remetint. Ja comença l'últim dato a donar un parell de dècimes que ha baixat, encara no ho tinc en la presentació perquè va ser de fa no res, però ja comença a donar símptomes, però hasta que els tipus d'interès reals no siguin positius, no va parar el creixement de tipus de la inflació. És a dir, què vol dir que un tipus d'interès real siga positiu? És a dir, si tu tens la inflació en el 10, si jo al tipus d'interès li descompte la inflació, t'he de donar-me un número positiu. Vale? A dia d'avui, si jo tinc el tipus d'interès en el 4, però tinc una inflació en el 10, si li restes un menys 6. Per tant, fins que això no tornem a tipus d'interès reals positius, no van a parar a pujar la inflació. I això sols ho poden aconseguir o pujant el tipus o baixant la inflació. Vale? La situació que tenim a dia d'avui en l'economia és un símil un poc tonto, però que vos ajudarà a entendre'l, és tenim unes vies d'una locomotora, val, preparades perquè l'economia vagi a 200, val, i tenim la inflació que està cavalgant a 400. Val. Si això ho mantenen així, l'economia descarrila. I mos passaria com el 2007. El 2007 això sí que va ser una crisi que l'economia va descarrilar i van tardar pràcticament 10 anys en tornar a ficar el tren dins de les vies. El que estan fent és agarrar el freno de mà, que són els tipus d'interès. És una mesura molt dolorosa perquè van haver famílies que van a passar-ho mal, però estan agarrant el freno de mà i estan frenant la locomotora. És a dir, estan frenant el creixement econòmic. Probablement en Europa els països del nord van entrar en recessió. És a dir, probablement Alemanya entra en recessió. No sé si serà recessió tècnica o serà recessió estàndard, això depèn dels trimestres en el qual estiga negatiu, però segur. Nosaltres personalment pense que no. Per sort és la primera volta que
tenim una crisi que no ens afecta de pleno, perquè totes les que hem viscut fins al moment són crisis que ens han afectat de lleno. Ja parlem de la crisi de la Rajola o parlem de la crisi del Covid perquè som un país turístic i ens va fer. És una crisi, pràcticament tots els països d'Europa ja han recuperat les tasses prèvies al Covid i en Espanya encara no. Però en aquest cas, com no tenim dependència directa de l'energia russa i no tenim tant de pes industrial, crec que va ser una de les primeres crisis que no ens afecta de pleno. Ens afectarà, per suposat, perquè al final els països que van estar afectats són els emissors de turistes que venen ací i tenen relació directa, òbviament, però no serà tan dura com pugui ser les altres. Val? Respecte a la Reserva Federal, pareix que no van a cometre els mateixos errors que van cometre durant els anys 70. En els anys 70, quan van viure la crisi del preu del petroli, val? On els països àrabs estaven no parant de pujar els preus del barril i van viure una època d'ultrainflació, val? La Fed va començar a pujar els tipus, val? Però en si ja li va fer por i van tornar a baixar-los per no frenar l'economia. Això va tindre un doble efecte sobre la inflació que no va baixar i van tindre uns anys que van tindre inflacions mitges entre el 8 i el 9, que va destrossar pràcticament l'economia. Entonces, ara la Fed no vol cometre el mateix error i hasta que no frene realment la inflació i aconseguisca convertir els tipus d'interès reals positius, no va parar. Vale. I per el camí probablement vaig a causar molt de dolor. Vale. Però el bo és que esta vegada la crisi va ser provocada, igual com se apreta el freno de mà, se pot soltar. Vale. No és com l'altra situació. Vale. El tema del creixement, pues, així al final el que ens està dient és que cada volta va ser més restrictiu el tema de l'accés al crèdit durant el pròxim any. Les expectatives de creixement pues, estan a la baixa, val? Sobretot per a l'any venent i el 2024. Val? I en Europa també tenim molta inflació, però tenim més pes de la dependència energètica. Val? Si tu mires la inflació normal i la subjacent, en Estats Units pràcticament les tenen pegades, és a dir, la inflació que ve denominada soles per el que és el preu de l'energia i la inflació que ve per els altres components. En Europa sí que tenim més distància, el que ens diu és que realment si llevarem el component de l'energia no tindrien les tasses d'inflació que estem vivint. Val? És un poc el que ens diu este gràfic. Val? Entre un dels... Igual estic anant massa no, pressa, però... Pressa la teua. La pressa abans. Sí? Sí, vale. Jo soc molt nerviós, eh? Si n'hi si ha algo que no teniu... Sí. La gent ho sigui. Vale. Entonces... Vale. Una de les debilitats que està tenint Europa en esta crisi és que l'energia està denominant dòlars. És a dir, quan uno compra energia en el món, vale, o compra matèries primes en el món, se paguen dòlars, no se paguen euros. Vale? Què és la fortalesa del dòlar? El dòlar va canviar el patró or contra el patró energia. És a dir, la fortalesa que té el dòlar és o bé, quan els països de Sud-amèrica tenen crisis, tots es refugien en dòlars, o bé, quan algú vol comprar energia en el món, té que passar per la casella del dòlar. Vale? Aleshores, la debilitat que estem tenint a Europa en aquest moment és que tenim l'energia disparada i a la volta estem vivint un tipus de canvi dels més desfavorables que hem viscut en els últims 15 anys. I llavors tenim un doble efecte que ens està perjudicant. L'energia està més cara i el nostre tipus de canvi ens està venint mal. ¿Vale? Personalment penso que el canvi de la paritat 1-1 que estem pràcticament tenint ara no té excessivament sentit. Tal volta s'arrastre algun trimestre més perquè al final per a poder comprar energia s'ha de comprar en dòlars, val? I mentre estiguen tan alts els preus del petroli i de més va seguir fort el dòlar, però no té sentit perquè tu mires el PIB d'Europa i el PIB d'Estats Units i lo normal és que tinguérem un tipus de canvi del 1,10, 1,15, no que estem vivint la paritat a dia d'avui, que això a nosaltres ens perjudica. Val? Per lo que jo suposo que a lo millor al llarg del 2023 se regularà una altra volta a tasses del 1,10, 1,15. Vale, no tornarem al 1,20 a lo millor, però sí que hauria de enfortir-se un poquet més l'euro. Una altra cosa és la lliure. La lliure està passant-ho molt mal, però ahir hi ha molts més factors. Dependència energètica, dependència alimentària, la seva situació política, l'endeutament que tenen. En aquest cas, el Regne Unit té unes previsions encara pitjors que Europa. Vale. Bé. Respecte a la situació de Xina, vale, perquè això ens afecta prou a nivell macro. Vale. Xina porta uns trimestres prou complicats. Val? No sé si vos sona tot el tema de la crisi d'Evergreen, la immobiliària xina que va explotar. Val? Vos fico un poc en antecedents.
El model de Xina, Xina té en construcció, pesa el 25% del seu PIB, està relacionat al sector de la construcció. Vale, entonces, els seus dos pilars de creixement econòmic són construcció i exportacions. Vale, això són els dos pilars sobre els que està sustentada l'economia xina. El model de la construcció estava sustentat sobre un model molt paregut al nostre en la bombolla immobiliària, vale? que era els grans promotors llançaven projectes quasi fent ciutats fantasma on se compraven tots els pisos per especulació o per inversió immobiliària, i el que feien és compraven el terreno, feien els planos, llançaven el projecte, venien tots els pisos, arreplegaven aquests diners i en aquests diners creaven un nou projecte. En vez de dedicar aquests diners a la construcció del projecte immobiliari, es dedicaven a crear un altre projecte per a vendre-lo. Val? I ja vos dic que si, n'hi ha immobiliaris en Xina que són, o sea, que poden tindre en cartera de pisos més que pràcticament totes les immobiliàries espanyoles, una única empresa. Val? En el cas d'Evergreen, que va ser el primer en caure, el que va intentar el govern és tallar aquesta pràctica, és a dir, crear regles financeres per a tornar un poc a controlar el mercat immobiliari. I el que els marcava és a dir, no, tu els diners que cobres de la venda d'un projecte tens que destinar-lo a aquest projecte, tens que generar els avals necessaris i aquests diners tenen que anar a parar a construir aquest projecte. Si tu pilles, en aquest cas, gegants immobiliaris que tenien vora mil projectes en cartera, executant-se la volta, tots els diners que jo havia replegat els havia destinat a la finançació de nous projectes. Per tant, si tu me tallaves aquesta font de finançació, aquesta roda, aquesta superroda que havia creat, se me caia el barco. ¿Vale? I d'ahir tot el que ha passat en els grans immobiliaris xines. Per tant, Xina té una situació delicada, és a dir, no té una situació molt bollant. Per això està optant per una política prou davant de la guerra de Rússia i Ucrània, passar un poc d'esquenes, perquè si Europa ho passa mal, el primer que va passar ho mal és Xina, perquè tant Europa com Estats Units som els seus principals compradors. I recordem que té pràcticament el 25% del seu PIB ja el té passant-ho mal. Entonces, si l'altra pata de creixement econòmic que té el sector de l'exportació comença a tindre problemes perquè els països on emitix tots els seus productes entren en una recessió, pues ho va passar prou mal. D'ahí que això s'explica un poc en la situació de tensió geopolítica que estem vivint, a banda del tema de Taiwan, val? Que jo crec que és més intencions que una altra cosa, el que està fent és ficar-se un poquet de perfil, és a dir, davant de la guerra de Rússia i Ucrània i de més està ficant-se de perfil, està aprofitant-se de Rússia, perquè Rússia el que va fer ara és tota la seva economia va volcar-la sobre el sistema xino, és a dir, els bancs russos s'han desconnectat del sistema interbancari mundial, que seria SWIFT, i s'han connectat al xino, i així està funcionant tota l'economia de Rússia. Per tant, Xina ara està fent com d'interproveedor de Rússia, però té una situació que tampoc no pot permetre-se confrontacions directes en Occident. Val? Per tant, no és bona la situació de Xina, però això ens explica un poquet quina és la posició que està adoptant davant de totes aquestes situacions, més enllà d'un poc el postureo davant de Taiwan. Val? Això és un poquet la situació de Xina. Espero que tingueu preguntes perquè ja estic a punt d'acabar la presentació. Respecte a les previsions de creixement que estem vivint, tant en Estats Units com en l'Eurozona i en Espanya, podem veure en els gràfics que més a més que està passant, les previsions per al 2023 estan desprovant-se. És a dir, estem vivint de que conforme s'està acabant l'any, estem veient conforme estan evolucionant les tasses d'interès dels bancs centrals europeus i conforme està evolucionant el que seria la inflació, que pareix que no dona molts símptomes de remetre, les tasses de creixement previstes, les previsions per a l'any que ve estan desplomant-se, però dins d'este gràfic negatiu me queda en la part positiva i és que Espanya està dalt, és a dir, per lo menos dins de lo que cap el nostre país passa de tindre unes previsions de l'any que ve d'un 3 a tindre-les de l'1, però ja, però tenim el 1, quan el resto dels nostres països més propers estan en negatiu. Vale, és a dir, probablement Alemanya tinga l'any que ve una recessió més real que tècnica, però sí, això són un poquet les previsions que manegem per a l'any 2023. Ai, ara no sé per què està així. Vale. Respecte al món de la inversió, val, la part positiva, així tinc, no sé per què tinc un... Bueno, bé, dona igual. Respecte al món de la inversió, la part positiva és que ja n'hi ha moltes alternatives. És a dir, fins a l'any anterior, la disjuntiva estava entre renta variable o renta variable. Això era la disjuntiva, no en teníem. ¿Vale? Perquè no n'hi havia una alternativa. És a dir, el perfil conservador, el client conservador, no tenia una alternativa on poder refugiar-se. És a dir, per què? Perquè els tipus d'interès reals estaven en negatius. Entonces, tots els actius financers que foren per a perfils molt conservadors sols te prometien que anaves a perdre diners. Per tant, pues, per això estàs bé com estàs. Aleshores,
En la pujada de tipus d'interès i sobretot les previsions de pujades, perquè els mercats el que fan és descomptar els tipus d'interès que van a preveure en un futur. Ja, a lo millor podem veure que tenim el bono espanyol a un any al 2,40, però el mercat al 2% dels tipus d'interès efectius, però el mercat ja li està descomptant un 2,40 de la pròxima pujada. Val? El que està permetint és que els perfils més conservadors ja tornen a tindre productes en un perfil acorde al seu, val? En garantia de capital i una certa rentabilitat. Tot això anem a veure ara mateix un al·luvió d'oferta financera. Val? Per què? Perquè han canviat molt la situació. El gràfic blau el que ens marca és els tipus d'interès, ¿vale?, que s'està pagant de la renta fija, ¿vale?, en aquest cas del deute públic, pràcticament ja igualat a la rentabilitat que te pot oferir l'S&P 500 en Estats Units. O sigui, la renta variable i la renta fija paguen la mateixa rentabilitat, doncs pues ara a dia d'avui sí. ¿Vale? Entonces, al perfil molt conservador, això... No anem a veure tipus que te permetisquen cobrir inflació, això és un altre tema, perquè si tenim tasses d'inflació del 10, aconseguir cobrir això és pràcticament impossible, és a dir, vas a tindre un decreixement del teu patrimoni, però sí vas a poder tindre opcions en les quals treballar els teus diners d'una forma sense tindre risc. Vale? Que això, per lo menos, n'hi ha molts clients que això ho valoren molt. Vale? Per últim, este ja és el gràfic que tinc per a tancar, vale? Espero que tingueu preguntes, perquè m'ha ventilat la presentació. Vale. Este es un gràfic que ens analitza el MSCI World. El MSCI World és un índex que ens replega tots els valors a nivell global de països desenvolupats. Vale? Se lleven països emergents, però és un índex que és molt visual a l'hora d'entendre com està funcionant l'economia a nivell mundial. Vale? Ahí tenim Estats Units, tenim Canadà, tenim Europa, tenim Japó... Vale? I el que ens marca és, si vegem des de l'any 91 fins ara, val, hem viscut crisis de tots els colors, ahí tenim el 11S, la crisi financera del 2008, podeu veure la caiguda que va ser brutal, la crisi del Covid i ara la crisi que estem vivint en Ucrània del tema de la crisi energètica. Si vegeu aquest gràfic, m'agrada molt perquè al final n'hi ha moments durs i en aquests moments... Ahí estan els adjectius de què sents com a inversor, no? Segons el moment que estàs passant. Però sempre, si tu mires a llarg plaç, sempre al final tot s'acaba recuperant i tot seguint creixent. I sempre la tendència de la renta variable sempre és a la rentabilitat molt superior a la renta fija. Si tu mires l'S&P 500 des de la seva història, incluint totes les crisis, bueno, anem a rentabilitats mitges entre el 6 i el 7% anual. Val? Entonces, dins de que n'hi ha moments durs i n'hi ha moments complicats com este que estem vivint, val? On realment se fa dur tindre una cartera de renta variable, si tu mires a llarg plaç, la rentabilitat al final sempre acaba sent positiva, sempre i quan tingués una bona diversificació. Una altra cosa és que tinguem una cartera molt concentrada en algun país o en algun sector concret, però a nivell global, per un poc donar esperances a si algú està passant un moment complicat en mercats, que tot això passa. Val? I fins així la presentació. Vale, espero que tingueu preguntes. Ara és el moment de preguntes. Si tenen la paraula, van dir-se a Pau. Sí, digue'm. Les exposicions són molt xules. Que el mismo tema, ¿no? Gracias. Pero, ¿cuál es el caso de la tabla? Sí, sí, la sé. Necesito que se está logrando que a mí me vale, son de ser para otros. Bueno, el problema que sentís que tenéis de los resultados que están al par de ellos, ¿ya algún de estos informes indique de qué manera la economía puede continuar funcionar, però abandonant el tema del creixement continu, del consum... Te conto un poc des del punt de vista del sistema financer com s'està instrumentalitzant la lluita contra el canvi climàtic que s'està fent, i de fet va ser molt potent. Des del sector financer el que s'està fent, s'estan creant, bueno, el que nosaltres diem, no vaig a dir-ho tècnicament perquè si no, s'estan instrumentalitzant una sèrie d'articles en els instruments que permetixen als clients gestionar els seus estalvis en el mercat financer, que el que està fent és predominar les inversions socialment responsables. ¿Vale? És a dir, s'han creat una sèrie d'articles que tenen que complir
fondos de inversión, que lo que busquen es fomentar aquellas inversiones que siguen socialmente responsables y lluiten contra el cambio climático. ¿Vale? Tenían dos artículos, uno es lluita contra el cambio climático directamente y un otro la inversión socialmente responsable. Pero desde este punto de vista, vaig a donarte el punto de vista positivo. Yo soy una persona muy positiva, aquellos que me conocen saben que siempre le veo la parte positiva de todo. ¿Vale? La situación de la guerra de Rusia y Ucrania desde el punto de vista geopolítico es muy interesante analizarla desde la posición que tiene Rusia a la hora de vender energía. Es decir, Rusia es uno de los mayores vendedores de gas y petróleo a nivel mundial, está prácticamente a la par en Arabia Saudí en tema de petróleo, y ha decidido prender esta medida de la guerra un poco sabiendo que se le acababa el seu reinado. Es decir, todos los países europeos están apostando por la independencia energética, y la independencia energética de Europa solo pasa por las energías renovables. Es decir, tal volta se pueda complementar en nuclear, es cierto, pero el gros de la energía que anem a consumir en Europa, ¿vale? Parle en Europa, porque en otros países ya es un atremón, pero en el caso de Europa va a ser energía renovable. Y esta situación que estem viviendo de chantaje energético, lo que nos va a hacer es encara doblar la aposta. Es decir, ya se habían instrumentalizado una serie de paquets a través de los fondos europeos, que naven en la línea de fomentar el crecimiento de l'ús de las energías renovables, como pueda ser todo el tema de la mejora de interconexiones dins d'Europa, el tema de red eléctrica en Francia, que pasar de a día de hoy en España tenemos una interconexión prácticamente ridícula del 3% de la energía en Francia, això vol moure's hasta el 15%, el tema de la interconexión en tema de l'hidrógeno. Entonces, lo que se está montando es una estructura, un paraguas en el cual tots els fondos de inversión tienen prácticamente la obligatoriedad de ofrecer a los clientes productos financieramente sostenibles, que lo que van a acompañar es a la transición energética que va a vivir Europa. Esta transición energética, el volumen de recursos que necesita es brutal, pero la verdad es que esta situación de Rusia y Ucrania lo que está haciendo es apretar el acelerador, encara que nos da la sensación, cuando se habla tan de gas, se habla tan de energía fósil, que siga un paso enrere es un paso enrere para tirarnos sin cavant, porque lo que está mostrando es a Europa todas las seues debilidades y las seues febleses de cara a la dependencia energética, y la única eixida que tiene Europa es ser más autosuficiente energéticamente, y eso pasa por la energía renovable. ¿Vale? Por tanto, ahí soy optimista desde la situación compleja que vivimos y que parlem molt de energías fósiles últimamente, pero realmente va a ser el salt que, o el que nos falla abrir el suís o nos lleve la venda y falla que Europa aposte por esa autosuficiencia energética y necesariamente que pasar por las energías renovables. Bueno, no sé si te ha contestado. Pero yo pensé que tenía unas tradiciones de fondo en el sentido de que todas las economías o el sistema no es que funciona para ya crecimiento. El sistema está basado en el crecimiento continuo. Sí. Incluso, es para Baxi, pero sí. Incluso las energías renovables necesitan una serie de materiales que en lo que es la corteza terrestre son limitadas. Entonces, yo creo que, en cara que es, los datos que han donado son positivos, va a haber un decrecimiento del consumo de energía, pero lo que yo no atisbe es plantejar, es decir, la producción vial va creciendo, los recursos son limitados, entonces, y habrá que pensar, tal de nada, en una forma diferente de vivir, en un otro paradigma. Sí. Es una reflexión muy más allá, es decir, es una reflexión ya que trenca el sistema en el que vivimos. Probablement puc estar d'acord en el que comentes, però bueno, jo me quedo més dins del sistema en el que estem, pues veure la part positiva o veure en què apoya aquesta transició. Al final, la transició energètica és una transició que necessita un consum de recursos enormes, però enormes, enormes, perquè canvia totalment el model de sistema productiu, del sistema de consum energètic. Per tant, bueno, ens quedem en la part positiva que té el sistema financer i és acompanyar aquesta transició energètica. Entenc que el que dius, però ahí no arribem. Totes les empreses com el petroli i des, aquesta setmana hi havia una reunió que eren de 600 persones i 400 eren d'empreses de petroli per fer. Creus que feliç o bé? Dels amics dels russos. Creus tu que això serà frenant tot el sistema de canvi? A veure,
No, és a dir, òbviament pues, defenen els seus interessos i la indústria petrolera no és la més interessada en un canvi de model energètic, això està clar, però ja arriba el punt que crec que són conscients de que no hi ha un altre, és a dir, Aràbia Saudí, des del seu fondo d'inversions que té en tot el món, és un dels que està apostant per les inversions renovables, és a dir, ja estan plantejant-se, val? Dins del... ells tenen el fondo soberano d'Aràbia Saudí és el més gran del món, val? I ells dins d'aquest fondo ja estan plantejant quin model van a tindre en un futur quan no tinguen energies fòssils, val? I estan invertint en tot el món, tant en renovables com en un millor d'inversions, són els amos de mig món. Entonces, sí, no tenen interès, però això és una cosa que pense que a dia d'avui ja és imparable. Hola, bona vista. Molt bé, gràcies a l'Alpau. Però m'agradaria que mos digués, mos donés recomanacions a l'hora de fer una inversió. Vale. Quin seria el pressupost? Una pregunta difícil. La recomanació és utilitzar el sentit comú. És a dir, moltes voltes, i me passa molt a sovint i és llamatiu, moltes voltes se plantegen les inversions, és a dir, l'esforç que suposa tindre un estalvi, és a dir, jo moltes voltes faig aquesta reflexió a clients, és a dir, l'esforç que t'ha suposat durant la teva vida aconseguir ahorrar aquests diners, t'has deixat de fer moltes coses per poder tindre aquest estalvi. I se plantegen decisions d'una forma tan ràpida a l'hora d'invertir aquests diners que me sorprenen. Encara, me passa molt, però encara me sorprèn. I sempre al final faig la mateixa reflexió. Utilitza el sentit comú. És a dir, quan tu te planteges, jo vull, què faig amb aquests diners? Vaig a comprar una acció, quina acció compre? Vaig a comprar un fondo, quin fondo compre? Sempre el dic, vas a tenir el sentit comú. És a dir, si jo tinc una llista d'empreses que me resulten interessants, va, vaig anar a parlar del tema d'accions. Pensa, aquesta acció que tinc o aquesta inversió que tinc, dins dels pròxims 5-10 anys, en quina situació va estar? No? Vos plantejo un exemple, no? I vale, una cartera perfil dividend, una cartera en perfil prudent que me genera rentabilitat, tal, tal, tal. Si jo vull una què compre, Red Elèctrica o compre Repsol? Pues imagina d'ací 5 o 10 anys quina situació va viure aquesta empresa. Vale? Red Elèctrica, si és una empresa que... Dic este com un exemple, no és una recomanació directa d'inversió, per l'amor de Déu. Si jo tinc una empresa que la seva activitat o la seva matèria prima és un sector que va ser molt potent en el futur, té certa lògica. No? Si jo vaig a comprar una empresa simplement per un ratio concret, com pugui ser el PER o pugui ser el dividendo, pues intentar sempre buscar-li aquest sentit comú a la inversió o aquest horitzon temporal com me la vaig a imaginar de 6, 5 o 10 anys. I això, sense ser tècnicament molt complicat, és la millor recomanació que vos puc donar. Vale? L'utilitzar el sentit comú i l'imaginar-te aquesta acció o aquesta activitat empresarial, quines projeccions de futur té. Vale? I això no és una tècnica que analitza ni ràtios ni analitza res. Després ja podem entrar a comparar empreses del mateix sector, quin és l'endeudament que té, quines són les previsions de creixement, bueno, això ja ve després, però que sobretot el sentit comú. Vale? Mira que és fàcil. Jo volia fer-te una pregunta. Sí, clar. Bien, gracias Pau por todos los consejos y por nada. Pero a nivel de entidades financieras, desde hace 30 años a la actualidad, se ha sufrido una transformación brutal en las absorciones, fusiones y desapariciones de entidades financieras. ¿Qué ha ocurrido? En las empresas hasta ahora se estaban financiando todos los recursos de financiación siempre acudían a las entidades financieras tradicionales. Pero hoy en día nos encontramos en que el sector financiero está un poco desconectado del mundo empresarial. ¿Por qué? Porque si ahora uno va a comprarse un coche, no, antes acudíamos a una entidad financiera que nos hiciera préstamo, pero ahora son las propias empresas fabricantes de coches que tienen sus propias financieras y te financian la compra del coche. Con lo cual, tenemos el sector financiero, el sector bancario, fuera de todo ese sector. Pero nos estamos dando cuenta de que en las empresas actuales, cuando necesitan financiación, en cierta medida continúan acudiendo a las entidades financieras, pero resulta que aparecen una serie de entidades de fondos de capital riesgo que son las que están financiando fundamentalmente a las empresas actualmente. ¿Qué ocurre? Que las entidades
financieras, los bancos, hablamos de todos los bancos, sus recursos que antiguamente fundamentalmente eran la rentabilidad de las empresas a las cuales les habían vendido dinero, porque no dejemos de pensar que una entidad financiera lo que hace es comprar y vender dinero, les habían vendido dinero, tenían unos recursos que ganaban mucho dinero y tenían unas financiaciones, unos recursos que ganaban mucho dinero. Actualmente las entidades financieras, bueno, pues resulta que hay sectores que no los tocan, han aparecido competiciones muy fuertes a las entidades financieras y sus recursos ahora se limitan a las comisiones que les cobran a los impositores y a los pequeños ahorradores que están con sus nóminas, con sus recibos, y al final resulta que cobran comisiones hasta por abrir la puerta del banco. Es decir, que llega un momento en que no habría que replantearse otra vez volver a financiar a las empresas para tener ganancias en las acciones de las empresas y en el negocio que hacen las empresas. Como bien has dicho, se ha hablado de las grandes entidades financieras. Pero te voy a contestar, aunque en Caixa Popular es el modelo, creo que lo hemos trabajado de una manera diferente. Sí, los grandes bancos, sobre todo desde que... Eso te lo explica el tipo de interés. Es decir, cuando teníamos un tipo de interés negativo, ¿vale? El banco, el coger y prestar dinero, que era la actividad madre o la actividad natural de una entidad financiera, el margen de intermediación que tenía se desplomó, se desvaneció. Es decir, cuando dejaba de tener valor el dinero, tu margen que tenías de comprar y vender dinero se disminuyó de forma drástica. No digo que desapareció, pero la disminución que tuvo es brutal. Eso te explica la adaptación que tuvieron las grandes entidades financieras, el tema de las fusiones, el tema de los despidos masivos, el tema de las comisiones también prácticamente por abrir la puerta y darte buenos días. Eso es un poco el que te explica ese motivo. No sé cómo van a encarar los grandes esta situación con otra vez los tipos de intereses positivos. Yo sé cómo lo vamos a encarar en Caixa Popular y es desde siempre el servicio al cliente. Es decir, nuestra máxima siempre está en dar servicio al cliente y dar buen trato al cliente y acompañar a los clientes a largo plazo. Es decir, no mirar la rentabilidad que de a corto le saca, sino mirar el acompañarle durante toda su vida. Es decir, a una empresa, a una actividad empresarial, a un autónomo, a una familia. Ese es nuestro modelo. Lo que puedan hacer el resto se ha basado muy mucho en el ratio de eficiencia, en ganar cuantos más euros mejor a cada NIE que tienen a cada DNI que tienen en su base de datos, pero no es nuestro modelo. Ahora con los tipos positivos puede que cambien, puede que no lo sé, lo desconozco. Nosotros vamos a seguir en nuestro modelo de acompañar al cliente. Respecto a lo que me comentabas del tema de la competencia, que hay una competencia creciente, sí, más que la va a haber. Es decir, aquí tenemos, por un lado, lo que comentabas de las financieras que atacan nichos de mercado concretos, atacan los nichos de mercado más rentables, como siempre, principalmente tarjetas y financiación al consumo, ¿vale? Que son donde todavía se podía mantener tipos de interés relativamente altos. Aparte de esto, lo que están haciendo también es que están creciendo el número de fintech, que lo que hacen es también atacar a segmentos concretos, como pueden ser las transferencias internacionales, gestión de inversiones concretas, etcétera, etcétera. Y la respuesta de la gran banca va a ser prácticamente absorber esos competidores. Es decir, lo que van a hacer los grandes, ¿vale? BBVA principal es el primero, va a absorber y va, ya está absorbiendo a muchos, y lo que hace es ir transformando su plataforma en una plataforma híbrida entre banco y fintech. Vale, es un poco el modelo que están siguiendo ellos. Nuestro modelo, por lo que comentabas de las empresas, vuelvo a la presentación inicial donde hablábamos de la diferenciación y la especialización. Es decir, nuestro modelo se basa en imaginar un futuro donde somos mucho más especialistas en cada uno de los segmentos que queremos trabajar con los clientes. Y tenemos un nivel de profundidad y de conocimiento mucho más grande en cada uno de ellos para poder acompañarle y entender realmente su modelo de negocio, que eso es donde entra el capital riesgo. El capital riesgo lo que se basa es coger un segmento muy concreto, ¿vale? Capital riesgo en alimentación. Y se especializan mucho en la alimentación y de esos a lo que se dedican a financiar o a comprar participaciones. Y nuestro modelo es también un híbrido, sobre todo en la especialización. No sé si te pasa. ¿Alguna pregunta más? Espera. Has comentado, bueno, que el tema del cambio de modelo en Europa, que lo que ha venido a hacer la guerra, pues les daba nuestras vergüenzas, o sea, nada que no hubiera. Y a mí me viene a la mente un poco también la aceleración tecnológica que sufrieron las empresas a raíz de la pandemia, ¿no? Que había planes de
modernista tecnológica, entre más avances, que en Europa estaba más adelantado, pero en España estábamos más en pañales, y lo que hizo el COVID es que por fuerza mayor, por el artículo 33, aceleró sus planes y los trajo a 5 años vista a 1 año vista. Con el tema del modelo energético, evidentemente las infraestructuras y las inversiones no tienen nada que ver. Pero yo también soy una persona positiva y veo que al final nos quedan varios años de travesía por el desierto en el tema energético. Nos hemos dado cuenta de lo vivos que somos energéticamente y que nuestro modelo de vida está basado en la energía. Pero la pregunta es, ¿qué plazos se estiman para que ese cambio en el energético empiece a ser, no te digo, una realidad, empiece a ser una realidad y no dependamos tanto de, por ejemplo, en el norte de Europa, del gas ruso, o en el sur de Europa, del gas que viene de Argelia, o el que nos traen barcos desde Estados Unidos, con el fracking, con el fracking en el gas? Porque inversiones hay un montón. Las transmisiones son, ahora, cualquiera que quiera poner una placa solar prácticamente, que te lo regalan. Entonces, se ve movimiento, pero la realidad, ¿qué plazos? ¿Cuándo esto será un poco una realidad? Decir, menos mal que eres compañero. Pues tengo más. A ver, te diría un poco las grandes inversiones que se están planteando el gobierno con el PERTE, ¿vale? Que al final van en línea de esa transición de modelo energético, como pueda ser la gigaplanta de factorías de Volkswagen que va a ser en Sagunto, o el tema de Maersk que va a ser el tema de los portacontenedores. La mayor empresa de contenedores a nivel mundial va a crear 2 plantas de energía renovable en Galicia y en Andalucía, con eso generar hidrógeno verde y alimentar buques a través de hidrógeno, el 10% de su flota, y eso se va a hacer las inversiones en España. Los plazos de ejecución que más o menos se manejan es 2030, ¿vale? Y esto va a ser para largo, es decir, estamos hablando de realmente ya los primeros planes importantes de cambio de modelo, ¿vale? Tanto para el coche eléctrico como para el transporte marítimo. Se plantean los iniciales 2030 y estamos hablando de que, por ejemplo, el de Maersk es para el 10% de la flota, ¿vale? Entonces, esto va a ser un proceso largo, no va a ser un proceso de hoy para mañana. No puedes cambiar el sistema productivo que se ha instaurado en tropecientos años de un año para el otro, ¿vale? Esto va a costar y el nivel de inversiones es brutal. Es decir, solo las plantas estas de Maersk son 10.000 millones de inversión y es para el 10% de la flota. O sea, imagínate, si quieren transformar toda su flota, el 100% de la flota de portacontenedores a energía basada en hidrógeno, ¿vale? Producir ese hidrógeno serían 100.000 millones. Estamos hablando de muchísimo dinero. Entonces, esto es un proceso relativamente lento, ¿vale? Porque es un cambio de modelo, es un cambio de paradigma. Luego ya podríamos discutir en realmente si ese paradigma puede llevarse a término al 100% en vehículos eléctricos, ¿vale? Probablemente no, probablemente tendremos que ir a tecnologías híbridas, ¿vale? Pero bueno, eso ya nos lo dirá la tecnología y conforme vaya evolucionando las baterías de los coches eléctricos, conforme vaya evolucionando el tema del hidrógeno, aquí hay mucho por andar y mucho por investigar. ¿Más preguntas? Una pregunta muy rara. Si mañana intentan negociar, si mañana se sienta a negociar el presidente ruso, el presidente de Ucrania, ¿controlaríamos la inflación en 2 semanas? ¿Tendría efecto inmediato sobre la inflación y sobre los mercados financieros? Sí. ¿Controlarla hasta el 2%? No. Es decir, ¿controlarla hasta las tasas que quiere el Banco Central Europeo y la Fed? No, porque tenemos ya hay mucha inflación que ya se haya penetrado en nuestra vida. Es decir, hay mucha inflación que ya no va a volver a bajar. Si estamos viendo un 10, probablemente podemos bajar a lo mejor un 7, un 6, pero no vamos a bajar otra vez al 2. Eso va a ser un proceso relativamente largo. Vale. No creo que en 2 semanas podamos. Lo de la negociación entre Rusia y Ucrania, ya hay síntomas de que se está llevando a cabo. No quiero tampoco ser muy aventurero, pero ya hay signos de que se está llevando a cabo. Acaban de caer 2 millones en Polonia. Lo dicho. Retiro esa frase, borradla, por favor.
que nada, con la fin de lo que estamos comentando, ya ha salido lo de la guerra de Rusia, ¿no? Desde el punto de vista económico, financiero y de banca, ¿qué le puede interesar a Rusia el hecho de mantener y continuar la guerra? Y en primer lugar, el haber invadido un país. Económicamente, ¿le resulta rentable? No, nada. Claro, se ha metido en una escena y no se ha hecho, ¿no? ¿Te puedo? Yo una semana antes de que entraran los tanques me hubiera jugado un brazo que no iban a entrar, porque no tiene sentido. Es decir, la economía rusa es una economía dependiente de Occidente desde el punto de vista de lo que ellos fabrican, es toda la energía que nosotros consumimos, somos sus principales clientes, y las finanzas del gobierno ruso se sustentan prácticamente de los dividendos que generan de vender esa energía. Ya no hablemos del pueblo ruso, porque creo que no le importa a los gobernantes de Rusia, pero económicamente es un suicidio colectivo de la economía rusa y de todas las empresas internacionales que estaban allí instauradas, que han tenido que salir. El shock que van a tener económico es muy importante. A día de hoy creo que no están viviendo el 100% de ese shock. ¿Por qué? Porque la consecuencia de la guerra son los precios de la materia prima y de la energía disparados, y eso les beneficia, ¿vale? Pero eso al final, cuando pase todo esto, sí que lo van a notar muy mucho, y la recesión la van a tener para muy largo plazo. Entonces, económicamente no tiene ningún sentido. Tendrá sentido geopolítico, tendrá sentido estratega, creo que fue un error de cálculos del gobierno de Rusia y lo utilizaron un poco como hicieron con Crimea, ¿vale? Porque con Crimea al final sí que era cierto que ese territorio era pertenecía a Rusia, y lo utilizaron a nivel de revulsivo electoral, ¿vale? Porque se disparó la popularidad de Putin, consiguieron anexionarse el territorio prácticamente en nada, pero esto es un error de cálculo de libro y no tiene sentido económico. O puede tener otro sentido, pero económico no. Sí, y respecto... He explicado brevemente, te estabas hablando de que digamos que Rusia se ha adaptado al sistema financiero y bursátil bancario de China. Sí. ¿Puedes explicar un poco? Vale, lo que... De las penalizaciones que utilizó Occidente, de las sanciones que utilizó Occidente con Rusia, es cortar los códigos interbancarios de los bancos rusos. Es decir, el mercado interbancario se conecta a través de SWIFT, que es una empresa americana, ¿vale? Entonces, esa es la que hace como la interrelación entre todas las entidades financieras. Es como el nexo de unión, ¿vale? Como la Visa, pero para los bancos, para las fichas bancarias. Entonces, una de las medidas que tomó es cortar el sistema SWIFT a las entidades financieras rusas. Y la única solución que tuvieron es conectarse a la China. Vale, pero eso es un ejemplo de la dependencia que va a asumir Rusia ahora de la economía china. Es decir, Rusia ahora lo que ha hecho es subyugarse a China porque no tiene otra alternativa. De hecho, le vende su energía con unos descuentos brutales a China, y China la revende al resto del mundo. Es decir, y quien gana el dinero es China. Pero bueno. ¿Alguna pregunta más? ¿Más preguntas? Bueno, pues vamos a concluir. Han venido aquí y han querido sacar conclusiones de todos los temores, de todo. Bueno, en fin, publiquen ustedes mismos la categoría de oponente que hemos traído esta noche aquí, en el que, bueno, pues es capaz de explicar con la proximidad que tiene, que tiene Pau. Esto lo que hace es que, bueno, pues que haya diálogo, que haya preguntas, que la gente pues se preocupe. Y es algo que tan complicado como es la economía, pues es capaz de, incluso de, hemos hablado de una economía que nace de una empresa humilde, de esa humildad están hoy por hoy considerados como una de las empresas punteras en el mundo financiero, en el mundo bancario, incluso bursátil, y bueno, pues a eso vamos, ¿no? Vamos precisamente a ver cómo es posible que la gente pueda entusiasmarse y pues de ideas que se van generando, porque se van comentando desde compañeros dentro de la propia empresa, pues puedan surgir empresas que poco a poco van adquiriendo prestigio, y en ese prestigio pues van generando riqueza. Alcoin mirando el futuro acaba
el primer ciclo con esta conferencia de Pau Pellicer, y ya lo he dicho antes, tengan ustedes claro que tiene de Valencia y tiene 29 años. Ha tenido respuesta para todo. Para todo. ¿Qué quiere decir eso? Eso quiere decir que es una persona que se ha labrado, que es, tiene disciplina, tiene, le gusta su oficio, se preocupa, estudia. Y pues que el trabajo para él no es una carta, sino que el trabajo en realidad, al final, pues si te lo planteas bien, es una satisfacción. Hay una frase muy clara que lo define. Si no quieres trabajar nunca, acierta el oficio. Él ha acertado el oficio, como muchos de los que estamos aquí, disfrutamos de nuestros oficios. Pero lo que yo quiero, que lo que pretende estas conferencias y lo que pretende también el círculo es, al final, pues que todo esto sea realidad a base de conferencias de este tipo que puedan motivar a la gente. No sabemos cómo hacerlo ya, pero vamos a estar presentes durante todo el año 2023. Consejo de Conferencia Master Círculo ha programado y están ya bloqueados y están programadas. Es la gente joven, veo a mucha gente joven, los jóvenes son los que más han preguntado y sobre todo, y esto pues lo que se pretende es eso. Al final, en economía, tantas preguntas que le han hecho a Pau, pues me parece perfecto, pero la economía es... a veces en economía la audacia en economía es precisamente pues un éxito completamente más dice la audacia al final en determinados momentos es prudencia y esto es la economía, pero bueno, vamos a dejar ya por zanjada la conferencia de Pau. Damos por forjado el año 2022 en el ciclo Replayando el Futuro. Y como al culminar el futuro, los componentes del ciclo industrial no quieren dejar el sueño pequeño de ayudar a la ciudad de Alcoy a que podamos motivarnos y volver a ser por lo menos los que éramos, o de otra manera, pero volver a ser personas con el talante que siempre hemos sido y nos hemos distinguido. Quedan ustedes citados para el próximo 17 de enero, en donde la conferencia que está preparada es una conferencia con también un ingeniero de un alto prestigio que hablará sobre la robótica de los cultivos. Espero, al igual que el círculo industrial de todas estas conferencias, hay un sitio de verdad de ustedes, el esfuerzo es muchísimo. Y, bueno, pues damos por concluido el ciclo, la conferencia, la temporada, y nos esperamos a la próxima. Muchísimas gracias y entre todos, pues, despidamos esto con un fuerte aplauso.